Hola, molt benvinguts al 16è i penúltim programa de regidors d'aquesta temporada 2017-2018. Avui com a convidat tenim el senyor Joan Plana, regidor i portaveu del grup municipal d'Esquerra a l'Ajuntament de Roses. Benvingut, Joan. Bona tarda. Com sempre, expliqueu-nos on estem i per què ens has volgut portar aquí per gravar el programa. Doncs en aquesta ocasió he escollit el castrum visigòtic del Puigrom i l'he escollit perquè sempre he pensat que és una de les zones de Roses que a mi m'agrada dir que amb el qual la vila té un major deute. És una zona d'un enorme valor arqueològic, de fet és dels pocs poblats visigots que es conserven, tot i que qualsevol persona que pugui visitar dirà, ostres, està molt ruïnós, doncs és dels que es conserven millor de tota la península Ibèrica, per tant té un enorme valor arquitectònic. Que a més, molta gent quan ens vegi dirà, ostres, això no sé exactament on és, doncs es veu des de qualsevol lloc de Roses, qualsevol persona que miri Puigrom, si s'hi fixa, a la muntanyeta hi ha una mena de muralla que envolta el cim on no hi ha cases, allà hi ha el castrum visigòtic, per tant és molt visible arreu de la vila, però malgrat això és molt desconegut. La gent de Roses doncs, no ha estat una zona que ha tendit a freqüentar massa al llarg de la història i a més doncs, des de l'Ajuntament doncs, també hi ha un cert deute en quant a inversions, en quant a adequació de l'espai, en quant a investigació, etc. Per tant, he cregut que era oportú doncs, venir aquest espai per reivindicar-lo. Doncs entrem per als temes. Com només tenim l'oportunitat de conversar amb vostès un cop a l'any, repassarem diferents temes d'actualitat i el que s'ha donat, l'últim que s'ha donat les darreres setmanes, ha estat la seva reelecció com a candidat d'Esquerra per les municipals de 2019. Per què es va tornar a presentar, per què va tornar a voler encapçalar el projecte republicà per les municipals de l'any que ve? Bé, en primer lloc perquè la feina que hem fet al llarg d'aquests 4 anys, el grup municipal ha funcionat molt bé, la relació amb les entitats, amb la resta de grups, els projectes que hem aconseguit portar a ple, que hem aconseguit desenvolupar, els temes que hem aconseguit posar sobre la taula, la valoració que en fem és molt positiva. Per tant, creiem doncs, que ha anat bé, aquesta és la valoració general que fem, i tenim ganes de continuar, el projecte, tenim ganes de seguir endavant amb tota aquesta feina, i evidentment tenim ganes de fer-ho ja no des de l'oposició, on ens ha tocat estar aquest mandat, i hem treballat també com hem sabut, però evidentment el nostre objectiu és guanyar i és governar la ciutat, i per tant, no només tenim ganes de seguir, sinó que tenim ganes de la següent mandat fer-ho un pas més endavant i estar al capdavant del govern de la ciutat. Perquè aquesta premura en escollir l'alcaldable, va escollir en una assemblea que es va celebrar el 21 d'abril, això és més d'un any vista de les municipals de l'any vinent. Perquè aquesta premura en l'elecció de l'alcaldable o de la teva persona com a candidat? Bé, en general, una mica tota la feina que té a veure amb els municipals ja la tenim una mica engegada, no només l'elecció del candidat, sinó també tenim diferents grups de treball que ja s'estan encarregant d'anar construint mica a mica tot el projecte en quant a contingut programàtic. Això ho fem sobretot perquè nosaltres el que fem ens ho prenem seriosament i nosaltres estem molt conscients que el que anem a fer no és com algunes candidatures legítimament aspiren, que és doncs, presentar-se, treure un o dos regidors, a veure què traiem, tenir una certa representació institucional i si els astres es conjuren doncs, ja estarem a govern i a veure què farem. No, nosaltres ens presentem per guanyar, per governar i si fem això és perquè som molt conscients de com de complex i com de complicat és una administració com a ajuntament i com de complexa també és una vila com Roses, 20.000 habitants, turística, 24.000 habitatges, gairebé 40 milions de pressupost, unes 1.300 persones en atur, 1.600 empreses, és complex. I per tant, escolta'm, els projectes que s'han de presentar per governar-la doncs necessiten temps, necessiten dedicació, necessiten, a mi m'agrada aquesta metàfora perquè realment és molt explicativa, molts documents escrits, tatxats, revisats, tornats a escriure, que suminin moltes persones, que moltes persones facin les seves aportacions i que per tant siguin propostes molt treballades i molt completes. Això en tots els aspectes, evidentment en l'aspecte de contingut programàtic, però també evidentment, per exemple, en tot l'aspecte en cas de la comunicació d'aquest projecte. Evidentment la cara visible del projecte és gairebé sempre el candidat i per tant doncs, ratificar el candidat, ratificar en aquest cas perquè jo ja repeteixo respecte a les últimes, doncs amb un temps prudencial també ens ajuda a tenir temps i a tenir doncs, molt de recorregut per poder comunicar correctament aquest projecte. Explica'ns una mica això de les àrees d'aquests grups de treball que ja es van crear el mes de febrer, si no vaig errat, i ja estan treballant des del mes de febrer. Explica'ns una mica el seu funcionament, quantes n'hi ha, una mica com estan anant. Bé, nosaltres hem creat 5 que intenten agrupar doncs, tots els àmbits de l'activitat municipal. D'acord? En cada una d'aquestes àrees hi ha un o diversos coordinadors, que són les persones que s'encarreguen doncs, de gestionar-les, de dinamitzar-les, de tirar-les endavant, de convocar les reunions, de preparar els documents de treball,
etc. I a partir d'aquí s'hi pot sumar qualsevol persona de Roses que vulgui. Evidentment, els primers que s'han sumat són els nostres militants i simpatitzants, però també s'hi poden sumar, com algunes persones ja han fet, gent de la societat civil que pot no tenir vinculació amb el partit, però que diu, escolta, doncs a mi, jo sóc, per exemple, educador social i m'agradaria molt poder col·laborar en l'àrea social, d'acord? Doncs tot el tema de gestió de les determinades problemàtiques que tenim al nostre municipi, que considero que són molt importants, crec que puc aportar coses i, per tant, m'hi apunto. També hi ha gent que diu, escolta, doncs jo sóc empresari, tinc un comerç, tinc doncs, un restaurant, tinc un treball en un hotel, sóc gerent d'un hotel, i m'interessa molt el tema del turisme, m'interessa molt el tema del comerç, m'interessa molt el tema de la promoció econòmica, perquè m'hi guanyo la vida, i per tant, escolta, doncs crec que sou gent doncs, que sou de confiança, sou gent que pot gestionar l'Ajuntament d'aquí a uns mesos, i per tant m'interessa col·laborar amb vosaltres per aportar el meu gra de sorra, que ha de ser el projecte que es vulgui construir. En aquest sentit, són àrees molt obertes, en què cadascú pot aportar el que vulgui i en la forma que vulgui, de manera que són molt adaptables, i per tant, doncs, el que anem fent amb això és intentar involucrar el màxim de gent. Totes les àrees han començat a funcionar, han fet com a mínim una primera reunió, i ja han fet una primera trobada, uns primers documents doncs, per començar a treballar, una primera recollida d'idees, algunes doncs, han avançat més que altres, perquè evidentment doncs, són àrees diferents, amb persones diferents, amb perfils diferents. També és veritat que recordem que aquests últims setmanes, mesos, han sigut molt moguts per altres temes, per desgràcia doncs, no especialment bons com a país, però això també doncs, despista una mica la gent. Però en general estem molt contents perquè malgrat tot això doncs van funcionant, van treballant, es va fent la feina i sobretot es va fent amb calma, amb rigor, amb seriositat, que és com la volem fer. I tenim temps i la volem fer bé, no tenim pressa, però sí que tampoc ens podem aturar. Li quedarà l'any que resta de legislatura, suposo que serà una mica frenètic, no?, per vostè, preparar totes les eleccions, més fer seguir la vida municipal de regidor, tots els temes que preparen, li espera un any enfeinat, no? Sí, sí, sens dubte, i sobretot a partir del mes de... a partir de cap d'any, més o menys, quan comença l'any electoral, el 2019, doncs ja sí que tothom, diguem-ne, posa el dispositiu electoral en marxa, la ciutat ja es prepara, diguem-ne, per viure de ple aquestes eleccions, i per tant l'activitat encara puja molt més. Nosaltres, per això, com molt bé dius, hem de compaginar amb una feina que fem el dia a dia a l'Ajuntament, que és importantíssim que en cap moment quedi desatesa. Nosaltres tenim molt clar que nosaltres vam fer un compromís per 4 anys que expira el mes de juny de l'any 2019. I per tant, fins l'últim dia de mandat, nosaltres som regidors, en aquest cas a l'oposició de moment, i tenim una feina encarregada de fiscalització del govern, de traslladar propostes, de mantenir contacte amb empresaris, amb associacions, amb particulars, que tinguin doncs, assumptes amb l'Ajuntament que creguin que nosaltres podem intentar agilitzar. I per tant, aquesta feina en cap moment s'ha de deixar de fer i s'ha de fer amb tota l'entrega que requereix. Llavors, seguim encara amb aquesta preparació dels comicis. El mes de febrer es queden els grups de treball, el mes d'abril s'escull l'alcaldable i ara el següent pas és la candidatura, no? Les persones que l'acompanyaran a vostè. Com tenen aquest tema? El tenen una mica deixat de banda? Ja s'hi estan ficant? Com està la preparació de la llista? Bé, nosaltres el que tenim més o menys enfocat és quin perfil de candidatura volem construir. El primer que tenim clar és que, com he dit, la feina que hem fet fins ara des del grup municipal aquests últims 4 anys ha funcionat bé. El resultat, en general, tots el veurem molt positivament. I per tant, creiem que s'ha adquirit aquí una experiència, s'ha adquirit doncs, un contacte amb la gent, un coneixement de la casa, que creiem que és un actiu que volem que formi part del proper govern. Per tant, en aquest sentit, ha de tenir un element de continuïtat evident que permeti que tota la feina que hem fet aquests 4 anys doncs, la puguem aprofitar l'any que ve per fer un pas més, que és el que deia, que és governar. Però, a més, creiem que el que no podem fer és quedar-nos quiets i, per tant, hem d'evolucionar en tots els sentits. I, per tant, en aquest sentit, també volem incorporar en llocs destacats de la llista i, per tant, doncs, també volem tenir en el futur govern nous talents, nous perfils professionals, nous perfils doncs, fins i tot acadèmics, que ens permeti doncs, ser més complets, abastar més àmbits, tenir gent més diferent i, per tant, ser un equip millor. Tot aquest nou talent, totes aquestes noves visions, també volem que formin part del futur govern. Per tant, aquesta serà una mica la lògica amb la qual construirem, per dir-ho així, perquè la gent ens entengui, els primers llocs de la candidatura. A partir d'aquí, però, per complir tots els llocs de la llista, que recordem que són fins a 27, el que hem de fer un altre esforç és també per intentar agafar gent que sigui representativa al màxim possible de diferents àmbits de la nostra vila. Perquè al final, si aspires a guanyar i aspires a representar a tota una ciutat, no pot ser una candidatura tancada que representi només un perfil de gent concret, sinó que gent molt diversa, fins i tot la voti o no la voti, s'hi ha de poder sentir mínimament representada. I per tant, en aquest sentit, nosaltres sí que hem estat aquests últims 3 anys i en aquest últim any que queda encara farem un esforç més extra per intentar agafar perfils i sobretot gent que pugui ser un punt d'identificació per perfils molt diversos.
Que seria agafar independents o agafar persones de la societat que exacte, no siguin militants i fer exacte, una llista... Exacte, per exemple, un exemple claríssim, doncs escolti, a Roses tenim aproximadament no, tenim un 52% de persones que no han nascut al nostre país, d'acord? Dins d'aquest grup tenim gent que ha nascut, per exemple, en altres indrets de l'Estat, tenim un alt índex també de població europea i tenim un alt índex també de població doncs, que ve d'altres països de fora d'Europa, sobretot la principal nacionalitat d'aquest sentit és el Marroc. Però també tenim barris diversos, per exemple, no té res a veure el Mas Oliva amb Santa Margarita, per exemple. També tenim perfils professionals diversos, tenim tot un sector hoteler, comercial, determinat, a més amb famílies molt arrelades al territori en molts casos, però també tenim tot un sector de professionals liberals, que són en molts casos doncs, altres procedències. Per tant, hem de saber llegir bé tota aquesta diversitat que tenim al nostre municipi i saber intentar trobar, no diria representants, perquè això podria arribar a ser una mica pedant, però sí una mica gent que provingui de tots aquests diferents sectors i que cada un d'ells s'hi pugui sentir identificat. Seria un pas molt important si s'aconsegueix això. Efectivament, és la nostra idea. Evidentment, ja sabem que una candidatura que sigui 100% doncs, equivalent a la realitat social és gairebé impossible, però en tot cas nosaltres l'objectiu que ens fixem és aquest i intentarem apropar-nos al màxim possible. Pues molt bé, doncs deixem aquest petit espai electoral que hem fet de cara als comicis de 2019 i seguim per temes de la vida municipal, del dia a dia. I el primer que li volíem preguntar és del pressupost d'aquest any 2018, del pressupost que es va aprovar, si no tinc mal entès, amb una abstenció d'Esquerra Republicana. Per què aquesta abstenció i què li semblen els comptes que va presentar l'equip de govern per aquest any? Bé, els comptes són essencialment continuistes, diguem-ne. De fet, en aquesta legislatura a nivell de pressupostos tampoc s'ha vist una gran diferència respecte a la legislatura anterior. S'ha vist la diferència lògica, doncs, que ara alguns regidors que gestionen certes àrees són diferents, per tant, inclouen alguns projectes que no hi eren, però en tot cas és un continuisme general bastant evident. En aquest sentit, nosaltres, per tant, la condició que vam posar, o d'alguna manera doncs, l'estratègia negociadora que vam seguir per tal de facilitar l'aprovació d'aquests comptes va ser que en aquesta ocasió hi hagués un compromís polític per part del govern de que, al final, quan tu aproves un pressupost, no només aproves els números, sinó que aproves la gestió de l'any. Nosaltres, al llarg de l'any anterior, de l'any 2017, vàrem presentar a ple tota una sèrie de projectes a través de mocions que varen ser aprovades. Llavors, nosaltres el que vam dir és molt bé, nosaltres intentem ser constructius i no destructius, i tot i que hi ha certes coses que no ens agraden, preferim fixar-nos en aquelles que ens poden agradar, encara que ara no hi siguin. Quines són aquestes? Doncs aquests projectes que hem presentat. Si hi ha el compromís del govern de que durant aquest any, de fet, en un termini de 6 mesos aproximadament, s'inicien alguns dels principals projectes que nosaltres vam traslladar al ple en el passat mandat, en el passat any, perdó, nosaltres facilitarem l'aprovació d'aquests comptes. Quins són aquests projectes que nosaltres doncs, vàrem decidir posar sobre la taula? Doncs miri, un, per exemple, que ja s'ha materialitzat, és la subvenció de l'IBI per a famílies monoparentals, que pot ajudar molta gent del nostre municipi, moltes famílies que tenen una situació complexa i que alguns dels municipis del nostre entorn ja ho havien fet, nosaltres encara no, i nosaltres ho vam posar com a condició, i de fet doncs, va ser una de les primeres coses que es va poder desenvolupar. També, per exemple, doncs, ens encarregarem de redactar una ordenança de civisme, que ja està en marxa també, per tant, aquest tema també està complert. D'aquí a poc tindrem una ordenança, en aquest sentit, que ajudarà a fomentar els valors del civisme i que dotarà la nostra administració i els nostres ciutadans d'eines per poder-lo fer complir. També un tema que per nosaltres és important i que hem anat tractant al llarg d'aquest últim any en diferents etapes, que és el tema de l'aprofitament alimentari. És a dir, per desgràcia, al nostre país encara avui en dia tenim unes lleis que impedeixen el correcte aprofitament alimentari, que fan que moltes vegades es llenci menjar, per exemple, molts menjadors de les escoles, molts restaurants, que moltes vegades les entitats que es dediquen a recollir menjar per ajudar gent que no té recursos no pugui recollir tot el menjar que se li ofereix. Això és molt dolent. L'Ajuntament té certes eines per intentar evitar que tot aquest menjar no es malbarati. Són eines limitades, però hi són. En aquest sentit, nosaltres vàrem demanar al govern que implementés tota una sèrie de projectes per aprofitar aquests aliments i està en marxa, això també. Això encara no s'ha desenvolupat, però també està en marxa. I, per últim, el que vam demanar també, que és una reivindicació històrica, és la rehabilitació del patrimoni de l'antiga cooperativa agrícola. Recordem que normalment quan es pensa en la història de Roses, tothom el primer que li ve al cap és la pesca. Evidentment, la relació de Roses amb el mar és innegable i qualsevol persona que només passegi per aquí la veu. Però si parlem de molta gent gran del nostre municipi, també ens expliquen molts que no només vivien de la pesca, que també vivien moltes vegades doncs, de la vinya, que vivien de l'olivera... Sí, perquè quasi tot era la primera línia, després del Mas de les Figueres exacte. I cap amunt era vinya. Fins i tot hi ha gent així que en un punt humorístic diu que les famílies de Roses de tota la vida, per ser-ho, han de tenir un olivar, que és una broma un punt classista fins i tot, però en tot cas és significativa de quina, en fi, doncs, de quin arrelament també té tot el tema de l'agricultura a la nostra vila. En aquest sentit, creiem que és una certa, fins i tot un punt d'injustícia històrica que cal corregir
I un dels elements més emblemàtics de la dedicació agrícola al nostre municipi és l'antiga cooperativa, que l'edifici va ser derruït fa molts anys, però encara es conserven moltes de les eines que es feien servir per premsar l'oli, per fer vi, etc. I tot això doncs, va quedar durant moltes dècades abandonat en un descampat del Mas Oliva, allà fent-se malbé la intempèrie, i nosaltres creiem que això s'ha de rehabilitar, que s'ha de dignificar i que s'ha d'exposar en un lloc significatiu del nostre municipi. Doncs seguim amb pressupostos i anem pel pressupost participatiu. Aquest any s'ha engegat el segon procés participatiu perquè els veïns del municipi puguin escollir què volen destinar 300.000 euros en capítol d'inversions. Què li sembla a vostè aquest procés i que s'hagi doblat la partida, passant de 150 a 300.000 euros? Bé, el tema de pressupostos participatius és un bon exemple de que, recordem que quan va començar aquest mandat, alguns, sobretot l'actual equip de govern, no, doncs, va intentar doncs, plantejar la idea que això d'un govern en minoria podia ser molt nociu i que per tant era recomanable intentar-ho evitar. Jo crec que si no hi hagués hagut un govern en minoria que realment necessités anar a ple per aprovar determinades coses com els pressupostos, difícilment haguéssim d'implementar aquests pressupostos participatius. Recordem que en el passat mandat cada un dels pressupostos es va dir que hi hauria pressupost participatiu i mai es va fer. No ha estat fins que no hi ha hagut un govern en minoria que ha hagut de retre comptes davant del ple que s'ha acabat desenvolupant. En aquest sentit, el ritme que s'ha desenvolupat és un ritme que és cert que és relativament lent, primer de tot perquè la primera vegada que es va dotar un pressupost participatiu va ser una quantitat relativament petita, ara és molt més gran. I per tant, doncs bé, doncs això té una certa explicació, eh? Vull dir, no ho critico pas, perquè el que es vol fer doncs, és anar creixent mica a mica, fer-ho a poc, a veure com reacciona, anar corregint petites errors que es puguin fer, anar millorant, això en principi no hi estem pas en contra. Però sí que creiem també que el que no pot fer és que s'aturi aquí. No només hem d'augmentar la partida per pressupostos participatius, que això està bé, sinó que també hem d'anar introduint participació en altres àmbits, perquè al final l'actual sistema de pressupostos participatius el que dona és permet a la gent proposar inversions. I llavors a partir d'aquí es voten les més proposades. Esclar, l'autèntic sistema participatiu seria aquell que dotés a la gent de mecanismes per poder incidir en les prioritats de l'acció de govern en cada una de les diferents àrees, no només en les inversions. El que passa que això, evidentment, és una cosa que requereix d'una complexitat molt important, primer de tot perquè no hi ha cultura de participació, per tant, si ho féssim a dia d'avui de cop i volta, el que generaria segurament és una... No tant caos, sinó una certa desídia per part de molta gent que davant d'un procés de certa complexitat no hi participaria. Per tant, acabarien sent quatre que van participant, llavors ja no estaria representatiu. Per tant, vull dir amb això que és evident, que arribar al màxim nivell de participació que seria l'ideal aspirar i que nosaltres aspirem no és senzill. I per tant, per això he començat dient que començar a poc ens sembla bé. Ens sembla bé, comencem proposant inversions, que la gent vagi entenent doncs, que els seus vots poden acabar materialitzant-se amb accions concretes en forma doncs, d'obres o coses físiques que trobarà pel carrer quan camini, però és molt important que no ens aturem aquí i que tinguem molt clar que el camí a recórrer per poder donar eines a la gent, per poder participar activament, per exemple, sobre quina política cultural volen, per exemple, doncs, sobre quina política de mobilitat volen, i altres temes, és molt per recórrer, és molt, i no ens podem aturar. I hem de mantenir sent ambiciosos i ara avançar a poc, ens sembla bé, però sobretot no aturar-nos. Això també ha dit que és lent i això també es podia traduir en que el primer procés de pressupostos participatius de 2017, estem a mitjans de 2018 i encara no s'ha executat cap dels quatre projectes guanyadors. Com ho valora vostè aquest fet? Tot i que l'administració sí que és lenta, serveis tècnics, es faci el projecte, però que una cosa que va finalitzar a mitjans de 2017, al mes de juny, me sembla, ja se sabien les propostes i estem quasi juny de 2018 i no s'ha materialitzat cap, com ho veu vostè? Bé, efectivament l'administració és lenta, però crec que en aquest cas caldria una dedicació especial per part del govern, una sensibilitat especial, perquè en aquest cas no és tant una obra que formi part, per dir-ho així, del programa de govern, que al final no és igual, però en fi, no és determinant si es fa el primer any o es fa el segon o es fa el tercer, al final doncs no ve d'aquí, perquè tu governes per un mandat. Clar, en aquest cas estem parlant de projectes que ha votat la ciutadania i per tant és molt important, per això que dèiem, per anar que la gent vagi guanyant mica en mica confiança en aquests sistemes de participació, que la gent tingui la sensació que allò que vota acaba materialitzant-se, que té un sentit, que té una utilitat. Per tant, en aquest sentit, no és bo que hi hagi aquesta dilació entre el moment de la votació i el moment de l'execució. Com dic, és veritat que l'administració és lenta, per tant, miracles no es poden reclamar, però sí que crec que cal reclamar una especial sensibilitat en aquests temes i que s'han d'intentar escurçar els terminis tant com sigui possible. Aquí hi hauria d'haver una autèntica priorització, sobretot els primers anys d'aquests projectes, perquè la gent veiés que, efectivament, allò que es decideix es fa. No tinc cap dubte que s'acabarà fent, però si dilatem massa el temps entre la votació i l'execució, sobretot els primers anys, que és aquells en els quals la gent es fa una idea de si funciona o no,
doncs no ajudarà a que hi hagi una autèntica conscienciació d'aquesta utilitat dels sistemes de participació. Molt bé, doncs seguim temes econòmics, ràpid, Joan, que se'ns està tirant el temps a sobre, ordenances fiscals. Com les veu vostè les taxes i impostos d'aquest any 2018? Bé, també hi ha una continuïtat bastant evident en aquest sentit, en aquest el tema d'ordenances, sobretot quan hi ha d'haver certa modificació, va ser en el primer any, aquí sí que a diferència de pressupostos va notar una certa modificació. Del que sí que estem contents al llarg d'aquests anys és que moltes vegades, tot i que nosaltres diem que intentem fer una tasca d'oposició constructiva, a vegades l'oposició ens obliga a fer això que el primer nom indica, oposar-nos. I un projecte que el govern ha intentat en els 3 anys que portem de mandat i que en tots els casos ens hem oposat perquè creiem que és molt dolent, seria molt inapropiat desenvolupar-lo, és retirar totes les bonificacions socials del casal d'estiu. Per exemple, bonificacions que permeten doncs, que les famílies nombroses o les famílies monoparentals o les famílies amb ingressos precaris o, per exemple, tot i que en els últims anys no n'hem tingut, però sí també els nens que estan al programa de Saharauis, doncs puguin tenir bonificacions per accedir al casal d'estiu. Nosaltres creiem que el casal d'estiu, especialment en una vila turística com la nostra, és un servei essencial a l'estiu, quan les famílies tenen més feina i, per tant, és quan necessiten més que els nens doncs, puguin disposar d'aquest servei, que ha de ser educatiu i ha de ser de qualitat. I, a més, això no treu que, a més de ser un servei necessari doncs, pel correcte desenvolupament del nostre sistema econòmic, també és un servei socialment molt important. El casal, com dic, fa una tasca educativa i social molt important. Tenim monitors i professionals de l'educació doncs, que fan una excel·lent feina, que crec que els hem de reconèixer i que hem de fomentar que el màxim de nens del nostre municipi possible puguin gaudir d'aquest servei. Doncs seguim per altres temes que se'ns està tirant el temps a sobre i el que volíem tractar és el concurs per adjudicar el contracte per al servei i tractament de residus al municipi, el que està duent a terme l'empresa Roses Net, un contracte o un servei que des d'Esquerra es demanava que es mirés de municipalitzar o que es fessin estudis, es va crear una comissió. Com valoren el fet de que l'Ajuntament hagi decidit treure concurs públic al servei i n'hagi passat molt per sobre, no?, la municipalització. Bé, hem de dir que estem tristos pel fet de que no haguem aconseguit el nostre objectiu, que era municipalitzar. Val a dir per això que això sí que vam aconseguir, això s'ha de reconèixer que l'equip de govern doncs, va acceptar fer aquesta comissió, va acceptar encarregar els informes preceptius que nosaltres vam demanar. I aquests eren bàsicament 3 informes, un d'econòmic, un de laboral, de respecte als treballadors, i un de legal. L'econòmic i el legal presentaven certes dificultats, eren salvables, però presentaven certes dificultats, però en aquest sentit no suposaven un impediment, simplement doncs, tenir present que podien ser obstacles. I el principal problema va ser amb el tema laboral. L'actual marc normatiu en aquest sentit doncs, generava certes incerteses sobre si es podria mantenir com a llocs fixes el total de la plantilla en cas que es municipalitzés, i per tant això feia que només es pogués apostar per la municipalització en cas que hi hagués primer de tot un compromís polític clar, per part de no només del govern, sinó del conjunt del ple, per afrontar una tasca que, sens dubte, podria ser molt complexa i podria tractar temes molt delicats, i després també hi hagués unanimitat i coordinació per part de la plantilla, que això, sense un govern compromès, tampoc es podia aconseguir. En vista de la situació en què estàvem, en què realment hi havia una clara majoria del ple en què no era la seva primera opció la municipalització, i evidentment per part del govern tampoc, doncs vàrem creure que en aquelles circumstàncies intentar apostar per la municipalització posàvem en risc de forma no acceptable els llocs de feina de molts treballadors i fins i tot encara que els poséssim en risc generàvem una situació d'estrès, una situació d'incertesa a molts d'ells que creiem que l'actual situació doncs, no generava les garanties suficients. Per tant, en aquest sentit, una mica la sensació que tenim és que vam intentar-ho però no ens en vam sortir. Sap com està el tema de l'adjudicació del contracte? Perquè a finals d'any es va fer una pròrroga de 6 mesos que finalitza aquest mes de juny, aquest ple torna a haver una altra pròrroga de 6 mesos, no s'ha complert, en sap vostè alguna cosa de com està l'adjudicació en aquests moments? Un cop s'opta per la contractació d'una empresa, són contractes extremadament complexes. Pensem que estem parlant del servei, un dels serveis potser més sensibles de Roses. Només pensi que passaria si en ple estiu durant 2 dies no recullen les deixalles. Seria, en fi, doncs... Si se'n cau, bueno, un millor no. Tothom s'ho pot imaginar. Per tant, són contractes enormement complexos. En aquest sentit, nosaltres sí que demanem al govern que faci les coses bé, que sobretot doncs, preferim que, encara que pugui generar certes distorsions, hi hagi una certa demora en el temps, però que, sobretot, la contracta que es faci, en primer lloc, garanteixi la correcta prestació del servei, això és essencial, per nosaltres això és el primer, i en segon lloc, i això no és menor, la contracta que es farà segurament serà per un màxim de 6 anys, i crec que cal establir les bases, perquè passats aquests 6 anys, el govern que hi hagi en aquell moment
pugui tornar a plantejar la possibilitat de recuperar aquest servei i prestar-lo de forma municipal. No ens podem permetre que aquest servei s'externalitzi a una empresa externa amb un tipus de contracte que ja no permeti, no permeti, segurament legalment sí, però no permeti des d'un punt de vista fàctic, que en el futur cap govern pugui recuperar aquest servei, perquè al final és un servei municipal i si mai els ciutadans ho decideixen s'ha de poder tornar a prestar de forma pública. I si és tan complex, 6 anys, no ho troba molt poc per tota aquesta feina que hi ha hagut al darrere, portem més d'un any tractant-ho, estudiant-ho i fer un període de 6 anys en tota... No és molt poc. Bé, això és un tema més jurídic i tècnic, sí, diguem-ne. Però vostè la seva opinió, perquè jo veig que si és un cas que és tan complex, que s'ha tardat tant i que està tardant tant per fer un 6 anyets, al fi i al cap passa molt rapidet. Els criteris que s'han fet servir per aquesta adjudicació, com dic, són legals tècnics. I tècnics. Ara, si m'ho pregunta a mi, jo crec que 6 anys, en aquest sentit, és un termini acceptable, sobretot pel fet de que la nostra opció al final és recuperar el servei. Per tant, si féssim una concessió, per exemple, com el cas de l'aigua, a 15 anys, que caduca el 2030, doncs, esclar, això hipotecaria un servei públic essencial durant... perquè ens entenguem, durant 4 eleccions, és a dir, el servei d'aigua de Roses, durant 4 eleccions, els ciutadans de Roses no tindran res a dir sobre com s'ha de prestar. Esclar, els contractes a llarg termini al final el que fan és això. En aquest sentit, jo des d'aquest punt de vista crec que 6 anys és bo per aquest sentit. Ara, val a dir que la decisió no l'he presa pas jo, l'ha presa el govern, no, sí. I l'ha presa no en base a aquest criteri que jo li dic, sinó en base a tècnics i estudis, i això està clar. Doncs un tema també ja aniríem acabant és el tema del futur tanatori, que sembla que també ja s'ha ficat fil a l'agulla, i en el ple d'aquest mes d'abril, que s'ha celebrat aquest dimecres 2 de maig, s'ha passat ja l'adjudicació d'aquesta obra, no? Com ho veu? Bé, el nostre vot serà negatiu en tot el que faci referència al tanatori. No, evidentment, perquè no volem que hi hagi un tanatori, que sí que volem que hi sigui, sinó perquè tornem al mateix, oi? En aquest cas sí que nosaltres creiem que hi havia una opció molt factible de poder intentar prestar aquest servei de forma pública. És un altre servei que nosaltres creiem que és molt important i que, a més, té una tasca social i democratitzadora molt important. Al final, tots ens morim. I, per tant, no sabem que en un moment o altre tots haurem de fer servir. I les actuals tarifes, al nostre entendre, són abusives, és un mercat que tendeix a l'oligopoli, que, a més, doncs, per desgràcia, molta gent no sempre gestiona el negoci de la mort doncs, amb els criteris ètics que tocaria. I, per tant, en aquest sentit, nosaltres creiem que per evitar possibles problemes, perquè, evidentment, és possible que ens toqui una empresa que no que actuï criteris ben ètics, però tot i així segur que les tarifes seguiran sent molt altes i en tot cas res ens garantia que no ens toqués una empresa de les que no segueixen principis ètics. Per tant, en aquest sentit nosaltres creiem que era molt important intentar prestar el servei això de forma municipal. Un servei doncs, a través d'unes tarifes socials que permetés doncs, a tothom poder prestar un servei de tanatori bàsic, evidentment si es vol luxe o es vol doncs, un determinat nivell, llavors sí que s'ha de recórrer al sector privat, però un servei bàsic per tota aquella gent que ho vulgui, doncs, a unes tarifes assequibles i que si fes falta doncs, ho financés a la mesura del possible l'Ajuntament. A més, l'actual projecte no contempla crematori. Recordem que cada vegada més doncs, hi ha més gent que opta per aquesta opció quan es mor, i per tant, en aquest sentit creiem que és un projecte deficient en tots els sentits. Per tant, nosaltres ja vam votar en contra de la primera votació i en tot el que faci referència a això, el tanatori que s'està realitzant no és la nostra opció i per tant votarem en contra. I última pregunta, que estem fora de temps, és l'enderroc de l'antiga depuradora Marisc, un tema reivindicat ja per totes les forces polítiques de l'Ajuntament. Esquerra Republicana també va incidir molt i suposo que ha satisfet, no?, de com moltíssim ha quedat aquesta part del Front de Mar. Moltíssim. Primer de tot, és un tema que nosaltres ens hem preocupat molt. Vull agrair sobretot al nostre senador a Madrid, en Jordi Martí, que ha treballat moltíssim per aquest tema. Me trucava pràcticament cada mes per anar informant de com anava tot. I jo diria que pel que fa a inversions al nostre municipi que tenen a veure amb altres administracions, segurament les dues inversions més importants d'aquest mandat han estat l'Escola Montserrat Vaireda i l'enderroc de l'antiga depuradora de Marisc. Crec que han estat dos èxits que són de ciutat, de municipi. Crec que tots són aquells projectes que generen absolut consens que feien falta, que milloren, en el cas de l'escola, doncs un servei públic com és l'educació i en el cas de la depuradora, la primera línia de mar d'aquell indret i, per tant, doncs, evidentment, jo crec que hem d'estar tots molt i molt contents. Doncs, Joan, estem fora de temps, ho hem de deixar aquí. Merci per la teva atenció en el dia d'avui. Moltes gràcies a vosaltres. I només ens queda emplaçar els espectadors d'aquí a 15 dies, concretament el dijous 17 de maig, on tindrem com a convidada l'alcaldessa de Roses, Montse Mindan, en el que serà l'últim programa d'aquesta temporada. Fins llavors, adeu-siau i que acabin de passar una bona setmana.